La cultura i la música són manifestacions dels drets fonamentals de les persones. El col·lectiu Músics per la Llibertat està organitzant un nou concert multitudinari per reivindicar l'alliberament dels presos polítics. Fent música, direm prou a la repressió. La música és el canalitzador dels nostres pensaments i les nostres emocions. L'Estat ha suspès el nostre Parlament. Fent música, reclamarem les nostres institucions. Per la llibertat d'expressió contra el 155. També han empresonat altres persones pel seu ideari polític. Fent música, exigirem el retorn dels presos a casa. Fem-ho aplegant-nos cents, mils. En un acte en el qual quedi ben clar que ja n'hi ha prou. Volem arribar a ser 10.000 aquesta vegada. Esperem que hi hagi una gran convocatòria. Per fer sentir la nostra veu amb milers de cants i d'instruments junts fent música. 10.000 músics tocant i cantant junts per la llibertat. Músics que compartim uns mateixos valors. L'educació, la cultura, la dignitat i la llibertat. En contra d'aquests 155, a favor de la llibertat, a favor de la llibertat d'expressió i a favor de la democràcia. Amb el teu ajut, les nostres veus seran més fortes i eloqüents. I estàs en contra de la repressió i de l'aplicació del 155? I per exigir la llibertat dels presos polítics. I l'aturada de la repressió. Si ets cantaire o instrumentista i ets sensible als valors democràtics que reivindiquem. I et vols sumar altres músics a defensar-ho com millor sabem que és amb la música? Us vull demanar que us sumeu al macroconcert que està organitzant la gent de Músics per la Llibertat. Des d'aquí voldries perdonar a tothom. Inscriviu-vos al gran concert dels Músics per la Llibertat. És una plataforma des de la qual podem defensar la nostra dignitat i reclamar més justícia a través de la música. Fem front a aquest estat agressor, aquest estat que no respecta tot un poble, que no respecta els seus dirigents, que els empresona, que ens empresona a cadascú de nosaltres, i fem-ho amb música. De la nostra manera, amb la música. Fem possible que el clam per la llibertat a través de la música travessi les fronteres. I ho fem amb aquest llenguatge universal, com deia Pau Casals, que és la música. La música, la cultura catalana, mai la podran empresonar. Us anima a participar-hi l'Edmont, un mes entre tots vosaltres. Si estàs indignat per tot el que està passant, apunta-t'hi de seguida. Inscriu-te. T'hi apuntes? Us hi esperem. No hi falteu. Comptem amb tu. No hi podeu faltar. Que quedi ben clar que som un poble lliure i digne de ser-ho. Força! Músics per la Llibertat. És clar que sí.